Despertar la creativitat dels més menuts a través del so i la tecnologia tàctil. Des de fa 5 anys, les jornades musicals de l'Ermita de la Pietat d'Ulldecona surten de les tardes dels diumenges per promoure la formació en noves tecnologies en un entorn familiar. Des del Centre d'Art Lopatí d'Amposta, enguany s'ha concebut un taller de Reactable, desenvolupat a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona, combina el so amb la tecnologia tàctil per infrarojos per interactuar amb objectes tridimensionals i crear ritmes, loops, seqüències i efectes. Carles López és un dels impulsors. Els suposa fer música sense gaire preparació, perquè com ja té sons preparats i té moltes variants i mai saps el que passarà ben bé, pues, és com no molt random, però sí que és bastant sorpresiu, llavors no saps mai el que passa. Sobretot els xiquets puguen empapar-se i puguen veure que hi ha alguna cosa més enllà, no?, de lo que moltes vegades és aquell fet comercial que fa que tot sigui com molt estàndard, no? I esta vegada, pues, la veritat és que en el taller de Reactable ha tingut molt bona resposta de públic, els xiquets estan allí engrescadíssims i ens estem donant compte que els pares més, o sigui que és això, activitat familiar completa de la qual estem contentíssims. La islandesa Björk o Coldplay són només dos dels artistes que han incorporat aquesta tecnologia als seus concerts.